fàbrica. Jo quasi bé diria que hi havia més possibilitats per homes, perquè de dones encarregades no n'hi havia cap i d'homes encarregats n'hi havia molts. Dones encarregades, no, no. No sé si era per norma que les dones eren en un segon terme o és perquè els homes els veien més capaços de governar una nau. Perquè, esclar, si havia de governar gaires dones, de vegades tenia la seva feina, també saps què. Però és que els homes tenien més possibilitats de, sí, per exemple, sí, d'encarregats n'hi havia molts i d'encarregades no en sé cap. No sé cap. Però que hi havia alguna noia, doncs que, el que dic, com aquella senyora que agafava notes, hi havia algunes seccions que l'encarregat tenia una noia que l'ajudava. No era una secretària d'oficina, però era una noia que estava dintre d'una cabina, com en plan de despatx, que aquella noia és la que portava les coses de l'encarregat.